La ciutat de Reus ha acollit la presentació de la quarta obra del psicoanalista i professor de la UOC, José Ramón Ubieto, El mundo post-Covid entre la presència i lo virtual. L'acte s'ha celebrat a l'interior del Centre de Lectura de Reus, on l'autor ha exposat la idea principal del seu projecte. En el món post-Covid haurem de revisar algunes de les prioritats i algunes de les maneres de vincular-nos. La proposta és que podem desenvolupar una mena de conversa que no sigui la conversa online, una conversa a distància, una conversa sense compromís, que sigui una conversa més presencial. Ubieto proposa un model híbrid entre la presencialitat i la virtualitat, però el psicoanalista Josep Sanahúja recorda les virtuts de la presència. Aquesta qüestió de lo virtual, les pantalles, les xarxes, anirà en companyia de la presència. En tot cas, la presència és fonamental. No qualsevol presència, no aquella d'estar en un lloc i estic, però en realitat la meva ment està en un altre lloc. Per concloure l'acte, la psicoanalista Àngela Gallofré ha moderat un col·loqui amb els assistents. La iniciativa ha estat promoguda per la Universitat Rovira i Virgili.